aquesta col·laboració jo crec que era del tot convenient que es produís perquè posa en comú dues perspectives, dues experiències que es complementen i es reforcen. Nosaltres fa 34 anys que ens dediquem a la convocatòria dels Premis Baldiri i Reixac, hi ha una trajectòria en aquest camp, és un àmbit que coneixem i que ens sentim molt proper, i al mateix temps, diguem-ne, també érem molt conscients que hi ha una necessitat d'estar molt més atents i de ser molt més conscients del paper que les noves tecnologies juguen en l'activitat educativa. I, diguem-ne, per posar l'accent, per posar en relleu aquest aspecte tan central en el que és l'ensenyament avui i el que ha de ser el futur, diguem-ne, hem trobat que treballar conjuntament amb la UOC era la manera més encertada d'enfocar en possibilitats d'èxit aquesta aposta. Esclar, des de la UOC és ella mateixa, tota la universitat, el que és, el que representa en el context universitari català i en el conjunt de la societat catalana. Però, a més, diguem-ne, específicament l'acció que es du a terme des de Lletra en el camp de la llengua i la literatura catalanes, que és un vessant, diguem-ne, que a nosaltres ens interessa especialment. No? Per tant, diguem-ne, jo crec que és un treball en comú on nosaltres aportem el bagatge de tota aquesta experiència d'aquests anys, el coneixement de fons que tenim de l'escola catalana i que podem, diguem-ne, facilitar també a la UOC el seu treball en l'àmbit de la del tractament de la llengua i literatura catalanes amb el suport TIC en el món educatiu. No? Per tant, diguem-ne, jo crec que és una col·laboració que segur que serà fecunda, que segur que serà fructífera i que uneix dues trajectòries, diguem-ne, amb molta simpatia mútua, com a mínim nosaltres, respecte de la UOC, per descomptat, des del principi, però, a més, diguem-ne, amb la convicció que aquesta coincidència ens reforça. Els Premis Baldiri Reixac són uns premis que neixen, diguem-ne, en suport i per reforçar la catalanitat i la qualitat de l'escola del nostre país, és a dir, reforçar el sentit de pertinença, l'arrelament, construir societat, construir, diguem-ne, un espai compartit on la comunitat humana se sent reconeguda en ella mateixa, no? I després l'exigència de qualitat, diguem-ne, l'escola com a instrument fonamental per la modernització del país. Clar, els premis fa 34 anys que es convoquen, tenen una presència molt àmplia en el conjunt del sistema educatiu dels països de llengua catalana. Nosaltres, diguem-ne, adrecem aquests premis a escoles, a mestres i professors i alumnes del País Valencià, de Catalunya, de les Illes Balears, d'Andorra, de l'Alguer, de la Catalunya Nord. En un moment hi ha una resposta molt gran, estem parlant de l'ordre de 300 candidatures més o menys. El jurat és un jurat que treballa al llarg de 3 mesos, per tant està fent un plantejament molt profund, molt seriós, visita escoles, analitza i debat a l'entorn dels treballs i de les candidatures. Per tant, diguem-ne, estem parlant d'un projecte molt seriós, molt consolidat, que té molt de prestigi en el món de l'escola i que, en definitiva, diguem-ne, ajuda a posar en relleu el que és aquest element de vegades massa silenciós, massa poc conegut, que és l'escola en la construcció d'un país, no? El futur d'un país són els joves i els joves es formen i creixen des de l'escola. Per tant, diguem-ne, aquest és el plantejament dels Premis Baldiri Reixac. Els Premis Baldiri Reixac, a més, diguem-ne, són convocats per la Fundació Lluís Carulla, però es nodreixen de les aportacions que fa molta gent. És a dir, nosaltres enviem una Nadala a unes 10.000 persones, aquestes persones que reben aquesta Nadala fan, diguem-ne, lliurement una aportació d'uns recursos destinats precisament a la dotació dels premis. Estem parlant d'una dotació de més de 100.000 euros i, per tant, diguem-ne, de molta gent que se sent compromesa i implicada també econòmicament, diguem-ne, a fer possible aquests guardons.
també hi ha aquest vessant que per nosaltres és important, que en la convocatòria de premis el cartell el fa un alumne d'una escola de disseny. Per tant, diguem-ne, és tot el món educatiu que és present i protagonista d'aquesta convocatòria i la gent que se sent identificada amb aquests premis i s'hi pot sumar, diguem-ne, amb l'aportació dels seus donatius. No, jo crec que això fa que aquests premis tinguin aquesta prestigi, tinguin aquesta consolidació i siguin realment una gran festa de l'escola catalana quan se'n fa el lliurament. No? Els valors de l'escola catalana són valors que tenen a veure, diguem-ne, amb la voluntat de renovació pedagògica, amb el coneixement dels corrents pedagògics més rellevants. Hem de pensar, per exemple, que, diguem-ne, figures com l'escola del mètode Montessori van arrelar molt aviat a Catalunya, que hi ha tota la trajectòria de Rosa Sensat, que hi ha tota la trajectòria, diguem-ne, de figures com la Marta Amat, el mateix Joaquim Arenas, hi ha tot un món pedagògic molt important en aquest país. Podríem dir molts noms, no? Celestina Vinyau, o Vinyaus, la mare de Joan Coromines era una gran pedagoga, diguem-ne Alexandra Galí, diguem-ne, nosaltres estem en un país, diguem-ne, on la pedagogia ha estat realment molt important. Aquests premis porten el nom d'un pedagog, de Baldiri Reixac. Baldiri Reixac era l'autor d'un llibre que es deia Instruccions per l'ensenyança de Minyons, diguem-ne que ja advocava per diguem-ne acostar la llengua i la cultura als infants. Per tant, diguem-ne, Catalunya és un país on l'escola ha estat molt important, on els mestres realment són gent molt compromesa, que són conscients del paper que juguen en el conjunt de la societat, que a més ho fan amb esperit d'exigència, que tenen voluntat d'estar amatents, diguem-ne, a tot allò que succeeix per millorar la seva feina. I no cal dir que en aquest aspecte les noves tecnologies són del tot fonamentals. Ho són perquè realment, diguem-ne, cada vegada som més presents en la nostra mirada sobre el món, perquè evidentment les generacions joves, diguem-ne, ja neixen això com a natius tecnològics, no? Natius digitals, i per tant, diguem-ne, en realitat l'escola s'ha de marar, s'ha d'impregnar, ha de fer seu aquest món, que és, diguem-ne, el que justifica la seva acció i el qual l'escola ha de respondre amb una tasca eficaç. No? Jo crec que en aquest sentit els premis, diguem-ne, poden ajudar, diguem-ne, a reforçar aquesta consciència. És evident que hi ha una tasca feta des de les institucions, el programa d'informàtica educativa en el seu moment, el PIE, el Martí Vergés, després el Ferran Ruiz, estem parlant de tot un món de treball sobre aquest vessant, però el que no hi ha dubte és, diguem-ne, que l'escola catalana ha apostat sempre per la qualitat, per l'exigència, per la modernitat, que hi ha una vocació pedagògica molt profunda en les persones capdavanteres en el camp de l'educació i que aquests premis, diguem-ne, tenen sentit ara i en el futur si són capaços d'integrar aquest vessant i aquesta dimensió tecnològica, perquè només així, diguem-ne, la tasca dels ensenyants complirà amb èxit la seva funció.